Albena Angova, Bulgaria. I és el torn d'Albena Angova. Hi ha hagut canvi d'ordre, s'ha tornat a sortejar, amb la mala sort que Olga Bershinina li ha tocat començar, obrir el foc. Debuta Albena Angova amb la prova de cinta, que és l'última que ens calia veure, que ens faltava per veure. Aquestes dues últimes sèries, les gimnastes alternaran els exercicis de cinta i de masses. Completa el seu exercici amb la cinta Albena Angova, la búlgara, de només 15 anys. I com a curiositat és l'única que de moment no s'ha canviat de mallot en les tres proves que ha executat. Olga Gonter ocupava la tercera posició. Després de les dues primeres sèries, per tant, serà interessant conèixer la seva nota. Després, el tercer aparell. Composició 4.7, 4.6, 9.30.